La paraula al grup parlamentari de Catalunya Partit Socialista de Catalunya. Gràcies, president. Només dir que sí que votarem a favor d'aquesta proposta de resolució. Sí que és veritat que l'estat d'estrès que comporta la societat actual també afecta, evidentment, a les mares que estan embarassades i en el postpart, és evident. Sí que voldria recalcar també que més en el que ha comentat la meva companya de Catalunya Sí que es pot, i és que quan hi ha una malaltia de base, una malaltia mental, que pot causar molts canvis durant l'embaràs, perquè, evidentment, hi ha molts factors que la poden provocar i alterar. I, per tant, entenem que és important tenir en compte totes aquestes característiques i és veritat que seria bo haver pogut aprovar aquesta proposta de resolució un cop vista la compareixença de la doctora, perquè a mi em hauria agradat molt haver-ho pogut fer abans, però de vegades les coses no poden ser. Per tant, nosaltres donarem suport a aquesta proposta. Moltes gràcies.